Jo crec que han anat han anat molt bé i és dona la casualitat que avui que és el meu debut, faig la clausura, o sigui, que arribo jo i s'acaben els capvespres. No, jo crec que que la idea de fer els capvespres ha estat una idea excel·lent i que cada any funciona millor a nivell de públic i a nivell de qualitat dels conferencians. És fer ciutat, fer comunitat i buscar-se a les arrels de de la nostra de la nostra fundació i de la nostra vida com a ciutat. I això és molt important perquè és el que fa a consciència i e identitat. Doncs avui parlarem de Magdalena Modulell, que és un personatge històric vila de Canen, que va néixer doncs, a mitjans del, del segle XIX i que doncs, venia d'una família originària de Sarrià, eren comerciants de Barcelona i que es van establir a Viladecans doncs, en el segle XVIII i que llavors doncs, Magdalena Modulell és, és una dona que, que, bueno, que, va heredar doncs, moltes propietats de, que li venien de la família i després ella doncs, va morir sense descendència i ho va deixar tot a l'església. I a partir d'aquí doncs, es van generar tota una sèrie de conflictes que, bueno, que van derivar amb doncs, una sèrie de complicacions i que al final, doncs, bueno, com ja doncs, és prou conegut, l'Ajuntament finalment doncs, es va quedar amb la Torre Modulell.